El projecte Reebooks és un projecte internacional que neix a Israel fa uns anys i en el qual Ecosol, juntament amb la Fundació Drisa i la Fundació Ramon Noguera, que formem el grup Èxit, ens hi adherim des de finals del 2018. Com amb la resta d'activitats econòmiques d'Ecosol, el perfil de persones és de persones que es troben en una situació de vulnerabilitat social i això els permet millorar la seva ocupabilitat i formar-se per poder trobar feina a l'empresa ordinària un cop finalitzin amb nosaltres. Ecosol se'n cuida sobretot de la recollida d'aquests llibres a través dels contenidors que tenim a la via pública, que també són de recollida de roba. La Fundació Ramon Noguera se'n cuida de la tria, dels que són vàlids per sortir a la venda i els que no, i la Fundació Drisa els cataloga en el programa per després poder-los posar a la venda online. L'objectiu, sobretot, és el poder donar una segona vida als llibres i també generar llocs de treball per col·lectius vulnerables. Per poder col·laborar amb el projecte Reebooks, la millor manera és comprant els llibres en els 3 punts de venda que tenim actualment, a la cafeteria del Coro a Sarrià de Ter, al rentat de cotxes de la Fundació Ramon Noguera a Mas Xirgo i a la botiga de Biodrisa al carrer Ciutadans, però també a nivell d'empreses us animem a que poseu un punt de venda per als vostres treballadors i amb una petita quota mensual ens ajudareu a tirar endavant amb aquest projecte.